I una altra cosa que em sembla fantàstic que es produeixi és que saltem de sort a Bellver, vull dir que sempre ens anem moguent pel Pirineu i que ens anem moguent per terres on resulta, bueno, que les tradicions orals són el que mantenen vives tota aquesta sèrie d'històries, no? I si no li vull deixar? Què el faràs d'un pijama que et va petit? Està bé, és meu, però li deixo. Vinga, va, a dormir. No tinc son. Jo tampoc. Que podem anar a mirar la tele? Me vaig a la bragueta del pantaló. Vaig a la porteria. I si la portera em diu algo, vol dir que ja pot veure jo, no? Però si la portera no em diu res, vol dir que així ningú no pot veure res. Però just quan estava a punt d'eixir per la porta de sa casa va dir: la bragueta, mira, me la trac fora i en pau. Va eixir de la seua casa i amb aquell balanceig, a causa d'aquella llei posada d'una manera unilateral sense comptar amb els altres, que es fa fer coses molt estranyes a la nostra existència, que és la llei de la gravetat, que és d'una vida fatal, perquè anem caigant de baix, jo què sé, doncs ja anava de penxolleta aquí, no? Per a qualsevol cosa, no sé jo. Y cuando el sol os saco de sol, tienes que mirarlos a todos. Y sí, y los niños hicieron todo esto porque se lo dijo su madre. Y él escuchaba a su madre. Y la madre lo escuchó a su madre. Y la madre lo escuchó. Y lo miró. A ver, ¿qué haces con esas cuatro cosas que llevas? Y sí, pues saltó. Y fue un animal de cuatro patas. Tenía cuatro patas, que era una camada, no eran muchas fuerzas. ¡Hombre! Y entonces, pues ese vaso se mareó. Marearse, pues, dio mucha. Y empezaron a cantar. Y la cantar. Un rey, señor, de la verdad no me mentirá. Mancharé, de sa vida, y va a comenzar la persecución, y no habrá hasta que un castigar. Si ho fet vosaltres. Ah, sí, senyora, es va enfilar dalt de l'arbre. I es va anar així, estirant un braç per aquí, per a la... Oh, i ell satisfet i orgullós. Oh, i les cadernes no sortiren. Mira, metió la mano i sas! Cogió una gallina, la metió dentro de un saco grande que tenía, cerró la boca del saco. Allí afuera, en la puerta de la casa de... Al otro día, cuando salió el sol, el dueño de... fue usted, señora Guanaja. ¿Usted? No. ¡Así! ¡Así! ¡Ay, así! Hi havia una vegada un osset que tenia por. Bueno, com molts de nosaltres. Ah, tenia por, jo també tinc por. Tenia por que no l'estimessin. Oh. I qui m'estima a mi? Deia sempre. Qui m'estima a mi? Ah, aquell osset. Era un osset tímid, petit, però tenia por. Por que no l'estimessin. Però llavors venia el lleó i li deia: no pateixis, osset, jo t'estimo molt. M'agrada molt la teva olor. Vine, vine. Ah, ja veuràs com t'estimo. Però l'osset deia: no, tu no m'estimes. Tu no m'estimes, lleó. Jo sí que t'estimo, li deia la guineu. Vine, vine, que et faré unes mossegadetes al coll. Ja veuràs com t'estimo, si t'estimo molt, jo.
No, em sembla que tu no m'estimes. No, em sembla que no m'estimes. Jo sí que t'estimo, li deia la serp. Vine, que et cargolaré, que t'abraçaré, que t'estrenyaré ben fort, ja veuràs com t'estimo. Quan un estreny fort, estima molt. No, jo et sembla que no m'estimes. No, aquesta manera d'estimar no m'agrada. Jo sí que t'estimo, li deia el cocodril. Vine, que et mastegaré. Ai, quines ganes tinc de mastegar. No, vosaltres no m'estimeu. Vosaltres em voleu menjar. Clar que sí, deia el lleó, i per què no, deia la guineu. Saps el que s'ha fet jo, deia la serp. I tant, per això tinc dents llargues, deia el cocodril. És que jo vull algú que m'estimi de veritat. Algú que m'estimi de veritat. En realitat el que volem tots és algú que ens estimi de veritat. I en el món estem fent tot el que sigui perquè ens estimin de veritat. Sort que hi ha les mames que diuen, vine, osset, jo t'estimo perquè t'estimo. M'agrada molt la teva olor. Se'n menjaria petons. Vine, que et donaré una abraçada. Perquè jo t'estimo perquè t'estimo. Le dijo, bueno, ¿y qué es lo que vamos a hacer esta noche? Y la gente comercial, con una sonrisa, le dijo, mira, lo que realmente me gustaría es que nos sentáramos los dos aquí en el sofá, nos cogiéramos la mano y viéramos la tele un rato. Imagínate que somos un matrimonio, que los niños no están y que tenemos toda la tarde para nosotros solos. Marisol puso los brazos en jarras, lo miró directamente y le dijo, mira, tú debes ser seguramente un pervertido, ¿no? Le dijo, no. No soy un pervertido, soy agente comercial. Siempre voy arriba, abajo, viajando, solo. No tengo una familia. Y me encantaría tenerla, aunque fuera por unas horas. Un elefant, una girafa, un lleopard, un lleó. De fusta. Aleshores va notar com que era una superfície irregular i es cava una miqueta lloc. Taula de fusta, experiència que no oblidaria mai i que potser li causaria qualsevol trauma infantil que el veuria més endavant en terapeutes, mosquils, etc. Que nadie se alrededor de la casa.